Benvinguts al segon lliurament dels guaites del Meteo 715. Ja hem començat la nostra 5a temporada. Uf, ja són 5! Duem més de 80 capítols, més de 600 minuts emesos, i sense la vostra ajuda no hauria estat possible. La llista de persones, empreses i organitzacions que ens han ajudat no para de créixer. Aquest any volem lliurar 2 guaites i ens fa molta il·lusió poder-ho fer, ja que així seguim la nostra tradició de fer el Meteo un espai d'informació d'enriquiment transcultural. Comencem ara el lliurament tan esperat! El primer guaità de l'enguany li volem atorgar a una persona a qui li devem el somriure més famós del nostre Meteo 715, a la mami del nostre estimat Solet. Ella es diu Anna Marginet i, des de la seva empresa de disseny gràfic Free Ideas, ens ha regalat la nostra imatge corporativa. I no només això, sinó que, a més, li ha anat posant i traient la mascareta. La teva santa paciència també es mereix aquest reconeixement amb tot el nostre cor. Moltes gràcies, Anna. Ets un solet. Moltes gràcies a vosaltres i encantada de col·laborar amb aquest projecte. Per nosaltres és tot una alegria poder tenir aquí al costat la persona que ha creat el símbol, jo diria, més famós de l'escola. Tothom coneix el Solet, tothom està esperant cada setmana veure la imatge a Instagram, per tant, t'agraïm. L'heu de seguir i ens heu de buscar més seguidors. Sí. I de veritat, moltíssimes gràcies per la col·laboració i compta amb nosaltres per si alguna vegada podem ajudar-te a tu. Moltes gràcies, estic encantada. I ara el que volem és fer-te arribar un detallet perquè ens recordis i ens tinguis ben present sempre, com nosaltres. Una altra vegada, gràcies de nou. Tot seguit podrem veure un vídeo amb l'evolució del Solet al llarg de totes les temporades. Ja veureu que guapo se'ns ha fet. Avui tenim amb nosaltres 2 representants dels Amics de la UNESCO per a Barcelona, la senyora Rosa Maria Carandell i la senyora Rosa Maria Pujol. Moltes gràcies per venir al CIL. Avui, per primera vegada, serem nosaltres que us premiarem a vosaltres. Ja fa 3 anys, els nouvinguts i nouvingudes al CIL tenim el plaer de presentar-nos al certamen literari en llengües d'origen que, precisament, vosaltres organitzeu. Per a nosaltres, aquest certamen representa una manera de fer palesa la nostra cultura i la nostra llengua materna, aquella en què parlem i somiem.
I per això volem agrair-vos la vostra manera de fer visible les nostres arrels, aquelles que ens mantenen units i unides a les nostres terres. Ens fa molt feliços i felices poder compartir els nostres pensaments sobre temes tan profuns com el canvi climàtic, la felicitat o la violència zero. Us animem a seguir fent el vostre i una mica el nostre certamen. I, encara que sabem que és una feinada, ens fa molta il·lusió participar aportant el nostre granet de sorra de totes les platges del món. Moltes gràcies i moltes felicitats. Sí? Ara us volem fer en lliurament d'un petit record per agrair la tasca que feu, que considerem que és molt important, com han explicat ara mateix, i pensem que heu de seguir encara que costa a vegades. Naila. Doncs escolta, moltíssimes gràcies. Que tingueu un record que pugueu portar al cil, al cor. I tant que sí, i tant que el portarem. I el portem, En tot cas, jo agrair-vos, sobretot, la vostra delicadesa, el vostre entranyable acompanyament avui aquí i, sobretot, donar-vos la benvinguda d'una manera especial en el nostre certamen literari, que ara ja portem 19 anys, han sigut 19 anys de lluita per senzillament aquest treball que tots volem de donar la benvinguda a tots els nouvinguts a Barcelona, que puguem entendre'ns tots plegats vinguem d'on vinguem i sobretot nosaltres que tenim aquesta sensibilitat respecte a la nostra llengua, que és la catalana, també l'hem de tenir per tots els nouvinguts amb la seva pròpia llengua materna, vinguin d'on vinguin. Totes les llengües són molt importants, des de la més petitona fins a la més gran. Per tant, això és absolutament bàsic. Cada any es perden al voltant de 90 llengües al món. És una barbaritat. I cada vegada que es perd una llengua, el món s'empobreix una mica més. I no és només des del punt de vista del llenguatge, sinó perquè el llenguatge també conforma la cultura, la manera de pensar, la manera d'entendre la vida. Per això nosaltres, l'Associació d'Amics UNESCO de Barcelona, creiem tant en aquest projecte. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar projecció, per fer aquest, no sé, transmetre la importància que té la llengua, perquè la llengua és la nostra identitat. Exacte. Per tant, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i recolzo les paraules de la Rosa Maria, que m'ha deixat sense paraules, o sigui que a tots. Ella ho ha dit tot. Moltes gràcies i fins la propera. Fins aviat. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, sí, que són el principal. I tot seguit donem pas a un vídeo on sortim els i les noies que van guanyar el premi del certamen. Encara recordo la il·lusió que em va fer. Moltes gràcies per inspirar-nos amb la insígnia de la UNESCO. Ja hem arribat al final de la nostra segona gala del Guaites. Moltes gràcies per ser aquí i animar-nos dia a dia a millorar. Què millor per un fi de festa que la música? I com els nouvinguts CIL som uns artistes, us deixem amb la Priscila i la Pauline per dir adeu i fins l'any vinent.
Adéu.